La Rosa fa més de 40 anys que regenta aquest negoci de parament de la llar al mercat de Santa Caterina. Treballar a un mercat li ve de família. Els seus pares tenien una carnisseria en el de Sants i ella va començar treballant a la parada del seu marit al mateix lloc. Va ser l'any 1974 quan es van traslladar a Santa Caterina. El mercat era diferent d'ara, abans de la remodelació, i aquí on estic ara, nosaltres, això eren triperies, varien menuts. I nosaltres, les botigues, estaven totes aquí davant. I eren botigues de treure i posar diàriament. Llavors, amb el temps, les triperies va ser una cosa que va anar menys i vam comprar aquestes botigues. La Rosa va viure la construcció de l'aparcament, la reforma de l'edifici i el trasllat a l'Arc de Triomf. Finalment va tornar al nou mercat. Un munt de canvis que també reflecteixen en els clients. Ha canviat bastant, perquè abans aquest mercat, aquí venia molta gent, inclús de fora de Barcelona. Ara això ha canviat bastant. Durant la setmana, clar, ve molta gent del barri. Aquí el que ven són molt estrangers també. El dissabte i els divendres a la tarda ja ve bastanta gent de fora. Ve bastanta joventut. Llavors també hi ha molts apartaments de turistes que també quan venen també venen a comprar, a vegades, no sé, o tateres o paelleres. Jo el que més prenc els turistes són paelleres. Ara, després de 40 anys de feina, la Rosa vol jubilar-se. Per això ha posat la botiga en traspàs. Li agradaria que el nou propietari continués el negoci de parament de la llar. En cas que no fos així, però, voldria que posessin una floristeria.